Avui arriba al cinema Hispanci, un drama de Carlos Iglesias que rescata la història dels 3.000 nens i nenes que la República va enviar a la Unió Soviètica per protegir-los dels bombardejos franquistes. Un d'aquests nens és el fill de Beatriz, filla d'una família de dretes que acabava d'amagar la criatura en un orfenat de Madrid. En assabentar-se que el seu fill serà portat a Rússia, es farà passar per una republicana morta i emprendrà el viatge al costat del seu fill i dels seus enemics naturals. Durant el trajecte, Beatriz es trobarà amb Álvaro, un comissari polític del Partit Comunista d'Espanya. L'encarregat d'una oficina de correus d'una preciosa ciutat del nord d'Itàlia, l'Alberto, vol aconseguir que el traslladin a Milà. Però els seus intents per aconseguir l'ascens l'acaben portant a una petita ciutat del sud, un lloc indesitjat per algú del nord. Allà, però, res serà com ell s'esperava. Amb aquesta trama arriba des d'Itàlia Bienvenidos al Sur, de Luca Miniero, un remake del film francès Bienvenidos al Norte. Matt Damon torna a la gran pantalla amb Destino Oculto, un thriller de ciència-ficció en el que encarna David, un ambiciós polític que està a punt d'aconseguir un seient al Senat dels Estats Units. És aleshores quan coneix la guapa ballarina de dansa contemporània Liz, de qui s'enamora. Sembla que David haurà d'escollir. Finalment, també arriba als cinemes el drama mexicà El Estudiante, la història de Chano, un home de 70 anys que decideix matricular-se a la universitat. Allà es retrobarà amb el món de la joventut, de costums i tradicions molt diferents a les seves.